Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Pujó. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i 3 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, del futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Messi! Ese señor, ese señor. Bueno, Joel, s'ha acabat. S'ha acabat, dissabte Xavi va comunicar que passi el 30 de juny deixarà de ser l'entrenador del primer equip del Barça. Ho va fer després de perdre a casa contra el Villarreal per 3-5 la mateixa setmana que l'equip blaugrana va quedar eliminat de la Copa del Rei després de perdre 4-2 a Sant Mamés. Això ja era insostenible, però fa bé Xavi d'anunciar que marxarà, fa bé el Barça de tenir un entrenador que ja té data de caducitat. Jo crec que s'ha improvisat i que aquí ningú té planificat res. El Barça viu el dia sense diners per poder fitxar, sense entrenador, sense camp i sense cap aficionat amb una mica d'il·lusió. Carai, carai. Jo espero que hàgim tocat fons, que ja no es pugui anar més avall, però després miro la classificació, Magí, i veig que quedar entre els quatre primers d'aquesta lliga serà complicadíssim. Estàs parlant per boca de Víctor Font? Estic parlant de boca de la teva mare. Ei! Què? Doña Branya. No? Doña Branya. Doña Lluïsa Branya. Parlarem de tot això, però avui ens visita una persona que va decidir que li agradava el futbol reduït, el futbol que pots tocar el travesser amb el cap, el futbol jugat en pistes de pati de col·legi. Avui tenim la gran sort de tenir el porter del primer equip del Barça de futbol sala i, evidentment, tenim la sort una setmana més de comptar amb els tres tios més savis de Catalunya. Ja hem vist que corre per Twitter un vídeo en el que ens fem palles amb Xavi Hernández, però quan allò va passar ningú es va posar les mans al cap i ara tothom es fot a riure. Doncs no em sembla just. Ja ho comentarem, però no perdem més el temps. Comencem, però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Sí, abans de començar, Andreu, no sé si podries disculpar-te ara mateix ja amb la meva mare i ja tancar-ho aquí. Si tu et disculpes amb Víctor Font, sí. Té el mateix paper a la teva vida, el Víctor Font, que la meva mare? Perfecte, doncs no. Procedeixo? Sisplau. Estàs a gust? Dale. Sotaneres i sotaneros, socis i patisans d'aquest projecte d'èxit transmèdia que no té cap interès en ser més transversal ni més espanyol, sinó al contrari, té com a objectiu ser cada vegada ser més vertical i menys espanyol. Ja estem parlant de... Avui és un dia especial. És un dia especial, com a mínim, Magí, per mi. Per mi. Perquè per fi, després de 9 anys de rebre esportistes, avui ve un esportista del meu esport. L'esport que jo he practicat més a la vida i l'esport que més he estimat. Perquè s'ha d'estimar molt un esport per practicar-lo durant més de 20 anys sense experimentar absolutament cap millora objectiva en les meves qualitats com a jugador. 20 anys sent un autèntic patata, la majoria d'ells en lligues comercials caríssimes, havent de patir cada setmana per poder fer un roster, trencant-me genolls, turmells, ungles del peu, barallant-me hòsties amb desconeguts a les 11 de la nit d'un dimecres. Tinc moltíssims records de la meva època com a jugador de futbol sala amateur, la majoria horribles, però si algun destaca entre els mals records no és cap lesió, cap tangana, cap gol fallat a porteria buida, ni cap de les vegades que vaig ser humiliat amb canyos per un gordo. No, el record que realment m'esgarrifa és quan no teníem porter. Passava sovint, donada la pròpia naturalesa ferèstega, imprevisible, llunàtica dels porters en general, i quan passava era horrible, perquè llavors tocava fotre-t'hi. Sí, noi. I ser porter de futbol sala, sobretot si hi ha un mínim nivell, és una feina increïblement ingrata. El terra és dur, la pilota és dura, la gent xuta fortíssim, de molt a prop, i si no tens els reflexes apropiats, un pilotasso a la cara et pot deixar completament Jordi Évole durant una bona estona. Doncs bé, avui, sotaneres i sotaneros, tenim l'honor de rebre un dels millors porters de futbol sala del món. I de la història. I de la història, per què no dir-ho? Nascut a Arenys de Munt fa 28 anys. Arenys de Mar. Para aquí. Arenys de Mar. No em fotis que me'n vaig, eh? No marxis. Arenys de Mar. Nascut a Arenys de Mar fa 28 anys. 30. No, com 28? 30.
34. 33 cap a 34. 33. Escolta, noi, la Wikipedia jo no la porto. No, t'enfades tu amb ella, perquè t'equivoques. Com anava dient, nascut a Arenys de Mar fa 33 anys. Cap a 34. Cap a 34, en fa 6. Més o menys. Que juga al primer equip del Barça, havent passat abans, entre altres, per Guadalajara, Saragossa, Jaén i Santa Coloma de Gramenet. L'autèntica capital catalana d'aquest esport. El Bressol. Que li diuen de quillos perquè no s'atreveixen a dir que és de pobres. Perquè la història de futbol sala, amics i amigues, no s'ha escrit a les grans catedrals de les principals capitals de província espanyola. La història del futbol sala s'ha escrit als pavellons de Santa Coloma, de Torrejón de Ardoz, de Múrcia, de Jaén i de Martorell. I és en aquest esport de pillos, més que de quillos, en el que un catalanot seriós i reflexiu ha aconseguit triomfar gràcies als seus reflexes i a la seva audàcia, evidentment, però també gràcies a una tècnica individual amb la pilota als peus, que ja la voldrien, i t'ho juro que no exagero, molts dels jugadors del primer equip del Barça de futbol 11. Ja era hora que parléssim de futbol sala i ja era hora que portéssim un porter, també, perquè d'ells és també la glòria d'un esport que, recordem, no existiria si un de cada 10 o cada 20 o cada 30 practicants no decidís que ell, en comptes de fotre gols, vol aturar-los. Didac Plana Oltra, benvingut a la Sotana. Avui rajarem molt fort del Barça. El club que et paga utilitza els teus reflexos per no cagar-la. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Jo crec que posava 28 anys a la Wikipedia. I Arenys de Munt, ficava? Jo he mirat la Wikipedia i és del 90. O sigui, posa 1990. Era comptar. Ell és del 80, era res per res. Com estàs, Didac? Bé, molt bé. Gràcies per venir, eh? Content de ser aquí. Sí? Sí, perquè us escolto i... Home! I m'agrada. Ens escoltes, em vas dir, anant de casa l'entreno. Yes, sí, sí. Per tant, el deixa mitges, per tant. És maco. Que vens d'Arenys. No vius a Barcelona? No, visc a Arenys de Mar. Que ets boig. I vaig i vinc. Quan hi ha fins a Arenys? La platgeta. No he estat mai a Arenys. 50 quilòmetres, 40 minuts de cotxe. Si clar, a quina hora entreneu? Si les rondes... A quina hora entreneu? A les 11, normalment. Sempre hi ha un sol normal a la ronda, fixa-t'hi. Sí. I sempre és el que es queda tirat. Sí. A les 11 entreneu, eh? Déu-n'hi-do, eh? L'horari habitual és a les 11. O sigui, que pots llevar... Sí, sí, sí. No, dos quarts de 10. No, jo a les 8 porto... Les criatures. Ah, tens dues criatures. I després 9 i quart, 9 i 20, havent esmorzat prèviament... Clar. Què esmorzes? Un mini. De què? Un mini. De fuet, de formatge... Que et feia més d'aguacate. Bull blanc de nada. Bull blanc, fins i tot. Suc de taronja recent exprimut? A vegades sí, i si no, pues aigua i un cafè. I un cafè. Molt bé, vida senzilla. Magí García, bona nit. Com estàs? Vols exactament això? Sí? Tres vegades. I després... Estàs bé? No, Andreu, jo dic que no. Com és? Estàs bé? Estàs boig? Però estigues algun dia bé, també, tio, perquè si no... No, perquè... Sí, què? Per què? Seria raríssim. Seria raro que de cop estiguessis bé. Joel Díaz, bona nit. Jo estic molt bé, ja em veus. Estàs bé? A la flor de la vida. Bueno, ja l'has passat, però està bé. Estic millor que el Manel, per exemple. Manel Vidal, com estàs? Perfectament malament. Ja. Què te passa? No, estic bé. Estàs bé, eh? Estic bé. És que aquí, d'aquest programa, la veritat és que la gent... Us deu pensar que som una colla de gent deprimida. No, jo estic bé. Perquè ningú et pregunta tu com estàs. Ja, vull dir, ja es veu. Malament, i en Joel... Ja es veu que estic bé. Bueno, si sempre estàs bé, és que no estàs mai bé, eh? També t'ho dic. Això és veritat. Bueno, és que vaig avui... Avui m'han donat una... Bueno, m'han donat... No, l'ha robat. Li he robat una bufanda. D'una colla que... Això es pot considerar bufanda? Bueno, és d'aquestes bufandes... Barates. No abriga. És colla castellera esquerra de l'Eixample. Sí. Digue'm? A l'esquerra de l'Eixample. De l'esquerra de l'Eixample. Molt important, aquesta preposició. Sí, és molt important. Llavors, s'han ficat color lila, han agafat... El que diu en Josep Català, que és un amic meu còmic molt bo, que ell és de Tarragona i de Cambrils i tal, que és que la gent de Barcelona, quan fan castells, són una mica com els japonesos quan fan sardanes. Saps que... Ai, quan fan sevillanes. Sí, que no... No és el bo. No te'ls creus. I els del nord igual, també. O sigui, els castells... Són del sud. Vull dir, els marrecs de sal no... Aquests són els més bons dels dolents. Són els més bons dels dolents. Castells, petroquímiques i nuclears. Exacte. Bueno, no, doncs feu castells. No a la guerra i feu castells. No a la guerra. És compatible, si vols fer les dues coses. Pots fer guerra i anar a castells. Didac, fem una pregunta sempre a tothom. És quin... Però l'he canviat una mica, perquè avui... Ah! Sí, l'he canviat, perquè ja... Què és això? Però la canvies avui només o... No, ara la canviaré sempre. O sigui, ara la relació... Mira, això ja ho dic.
Ja no preguntaré més per la cocaïna. Ah, per, no, perquè, i això? Les, no, perquè, perquè, hi ha moltes perquè la gent s'està enganxant. No, perquè la gent s'està enganxant. La gent ha perdut la por a la cocaïna, clar, i la gent s'està enganxant. Llavors, li heu de tenir por. Por no. Respecte. Respecte. Tu ja, por. Por no. Respecte. Portaves la resposta preparada, ja? De no, aunque sí, no, no. La duc sempre, no. La duc sempre, el què? La cocaïna. No, que no. Que no, és que no és la pregunta. Com que és un esport de quillos, he pensat, quina relació tens tu amb la gomina? Al llarg de la teva vida, eh? Al llarg de la teva vida. Quina relació? Ara zero. Ara zero, ja ho veig. Ara zero. Ara tinc que posar-me altres coses. Pensaré que estàs responent sobre la cocaïna tot el rato. No, espera't. Minoxidil? Minoxidil... Tens problemes? Hòstia! Bueno, a veure, la cosa mingua, no? La cosa mingua! La cosa mimba. Quantes vegades al dia el minoxidil? Una recorda, per a nit. Recorda que estic pensant que respon sobre la cocaïna. I amb loció, eh? No pastilletes. No, les pastilletes ja saps tu... Són addictives. No, te fan la tita fluixa. Ah, sí? És una altra cosa, això. Que sí, que es fan polla xicle. Ah, sí? Una altra cosa que es diu minoxidil. Finasteride, es diu. Una cosa, no, però, sé tot, relació amb la gomina, però al llarg de la teva vida te n'has posat? Sí, n'he utilitzat. Quin pentina portaves amb la gomina? Jo portava un... Pelo pincho. Un tupé ximón, un, sí, un serrallet, sí. I ara no estàs per serrallets, tu, ja. No, ara no estàs... ara jugo a l'escondite. Ara jugo a l'escondite. Cada pèl té una funció. Exacte. És l'Age of Empires. És l'Age of Empires. Tu saps de què parlo. Ara. Home, mira. Sí, sí, sí. Ells potser no. Però té 10 anys més que tu, tranquil, eh? Tu hi arribaràs, eh? Sí, jo tinc un any més que tu, només, eh? Bueno, però... Jo tinc un any més que tu. El seu pare té... Sí, molt bon cabell. El meu pare té cabells, també. El meu pare té més cabell que jo, tio. Bueno, però ara hem vingut a parlar... Escolta una cosa. Plana. Tu per què... O sigui, tu per què trigues futbol sala? En lloc de futbol de veritat? Perquè començo el col·le. Començo jugant al col·le, la típica extraescolar de futbol sala, iniciació futbol. Quin col·le? Escola Joan Maragall. D'Arenys de Mar. Joan Maragall d'Arenys de Mar. I eres el típic que no sabia jugar i el ficaven de porter? No, o ja tenies... No. El meu pare jugava de porter amateur. El meu pare és d'Arbúcies, jugava amb l'Arbúcies i tal. I... Gran poble, Arbúcies. Gran, eh? Poble. Amb el Fel Feixeda, si no m'equivoco, no? Sí, havien compartit i tal. I la veritat és que, bueno, lo típic que... Aquella època, quan jo era petit, encara jugava algun torneig, alguna patxangueta i... I allò de que veus el teu pare, doncs vols ser, sí, com ell, no? I... No m'ha passat, no passat mai. A mi tampoc. No, a mi no. Doncs a mi em va passar. A tu et va passar. I sí, vaig començar de porter, després no m'acabava d'agradar, però ho fotia realment bé. No t'agradava, eh? Bueno, preferia jugar perquè m'avorria, a ratos m'avorria. El que passa és que ho fotia bé. I a partir d'aquí, doncs, la cosa va anar avançant. On vas anar després del col·le? Després vaig anar a Canet, que ja hi havia club de futbol sala. Vale. Vaig estar uns anys allà i allà vaig començar a anar amb la selecció catalana. Carai! I 3-4 anys anar amb la selecció catalana i aleshores un entrenador, el seleccionador que teníem... Sí. El Barça començava a crear tot el que és l'estructura de base al futbol sala i l'entrenador que teníem a la catalana va agafar la selecció catalana i la va portar al Barça. Ah, sí, eh? Bueno, és que el Barça... Imperialista. No, és que el Barça... Arrasa. Les seccions del Barça són un problema per Catalunya. O no, eh? O al revés, eh? Sí? Sí, per tu, ara que t'has fet el Girona de Barça. Les seccions de Catalunya són un problema pel Barça? No, però són un problema per Catalunya. Aquest home s'està guanyant millor la vida, amb tots els respectes al Barça... Que si no hi hagués el Barça i estigués jugant al Santa del Marfil. Però potser els altres, si no hi hagués el Barça, els altres potser podrien pujar perquè tenen uns patrocinadors. Nah. No? Va. Jo crec que ja està bé així. Per tu què té millor el futbol sala que el futbol de veritat? Bueno, per mi és que és... Futbol de veritat. És més dinàmic. Dinàmic. Amb 3 segons passes d'una porteria a l'altra, o menys. El resultat no està... fins a que no s'acaba el partit, pràcticament un avantatge de 2-3 gols en un minut es pot canviar. Girar, vale. I poden jugar expresidiaris. Però això, en principi, el futbol també. No, és que ara... I el futbol 11 què és? Què és aquí? El cricket. És cricket. Què dius tu? Què dius? No, però una cosa... El dia que vol dir coses, que ha vingut el dia. Una cosa que tinc que dir, sí o sí, és que qualsevol persona que li agrada el futbol, si ve el futbol sala, li agrada. Perquè, bueno, perquè hi ha emoció constantment, no? Hi ha partits de futbol que també, que són bons, però futbol sala, qualsevol partit, més enllà dels gols, que n'hi ha més, evidentment, perquè al final s'arriba més ràpidament a porteria,
però hi ha aquesta emoció de que ara cap aquí, ara cap allà, contra de la contra de la com contra. Com el bàsquet, no? I moltes finalitzacions, una mica... Té coses. Té coses del bàsquet, perquè... Té coses. No has dit cap tonteria, Andreu. Va, gràcies a Déu, vull dir, gràcies, perquè jo... Bueno, clar, de fet... No, però quan les digui, li dius, també. Sí, quan digui tonteria... Exacte. El que la Kings League vol fer amb el futbol... Set. Sí. És inventar sala. El futbol sala, sí. En realitat, no? Que és una cosa que vagi més ràpida. Ja és divertit. Escolta'm, he estat pensant moltíssim, i de veritat que he estat pensant moltíssim, i ho hem comentat al grup que tenim moltíssim de... Moltíssim per tu són 5 segons. Perquè sóc tonto jo, o què? Eh? Per què? Escolta, esteu avui... No, perquè no penses. Ah, no? No és que siguis tonto, eh? Ah, no. Tu tens un motor? Tu tens un motor? Que si fessis servir... Molt bé, Magí. Que no vols fer-lo servir. He estat pensant moltíssim com, que vol dir... Com diferencies un tonto d'un que no pensa, Magí, exactament? Si és amic seu o no. Un tonto intenta pensar i no pot. Vale. Ah, i l'altre ja directament. Mandros, una persona que no li agrada, pensar. No, però he pensat 7 minuts. Vale. 7. És molt, eh? És molt. Bueno, són molts temes. No, he pensat, si començàvem parlant de futbol sala i hem començat parlant de futbol sala, o ja ens centràvem una mica amb Xavi, jo crec que toca parlar de Xavi, crec que toca parlar moment del Barça, Dida, que és però el... Però parlarem de futbol sala. Sí, després tornarem a futbol sala. Avui només hi haurà una secció... que l'heu fet entre els tres. A l'esport de la pilota dura. Què heu fet entre els tres? No, però a la tertúlia també parlem una mica. Sí, no, seguríssim. És la primera vegada que treballem els tres junts. Els tres junts, sí. Hem treballat junts. Una secció a 6 mans dedicada a tu, eh? Sí. 7 minuts també hi hem estat. Cadun. Dedicada a mi per parlar de Xavi o...? No. Dida, a tu et va sorprendre la deu de Xavi després de la derrota amb una reunió d'urgència, amb una cosa com que sembla improvisada? A tu et va sorprendre? Una mica sí. Et va sorprendre? Sí, una mica sí. No t'ho esperaves? No, perquè, bueno, al final, a mitja temporada i així de cop, no m'ho esperava. Tu ets molt culer de veure els partits, patir tota la vida i tot això, o una mica amb distància? No. Distància molt curta. Molta metja curta. Sí, jo soc molt culer, m'estimo molt això i bueno... Creus que és la solució, com has dit, Xavi? Vaya pregunta, eh? No ho sé. Però que marxi quan? És que, bueno, no, a final de temporada, ja, coi. Ara aniré per tu. Creus que és no la solució? Sé, perquè sembla que Xavi és la vull dir, ha dit... Li pots fer preguntes de Xavi a Didac Plana i de futbol sala només en Joel? Sí. Creus que podem fer això? M'agradaria molt. No, però tu creus que és la solució? Perquè Xavi ha cregut que ja se li ha acabat com una mena de cicle, perquè el Barça ha de continuar i que Xavi ha de fer un pas al costat. Creus que és aquest el problema, que és Xavi? O que... Jo crec que no. Jo crec que s'ha vist una mica desbordat per la situació, una mica per tot, i al final, bueno, ell s'estima això. El seu cap deu pensar que és el millor per això, que és el Barça, no? Creus que ho ha fet més pel Barça o per ell? Bueno, jo crec que les dues coses, no? Però jo estic convençut de que en el moment en què ell és conscient de que la gent, que hi ha certa crítica, sí, no?, cap a ell, crec que pues, decideix fer un pas al costat. A tu com a jugador t'hagués molestat que el teu entrenador anuncies abans a la premsa que a tu mateix, com a jugador i a la plantilla, que plega el 30 de juny? O sigui, sembla una situació quan normal, plega, això. Quan plega un entrenador, sobretot si estàs en plena competició, mai és bon moment. Al final, bueno, perdre el foc una mica, no?, del que tens que fer i del dia a dia i de, bueno, de preparar el que tinguis per davant, quan un entrenador saps que marxa... Pues distorsiona una mica, no? I bueno, jo no sé si realment ho havia comunicat o no ho havia comunicat. No, ja t'ho dic ara que no. No, ja t'ho dic. Bueno, en qualsevol cas està en el seu dret de fer-ho. No penso que sigui un calentó. No canvia res. Tu, Magí, et va sorprendre que Xavi anuncies que el 30 de juny marxa després de perdre 3 a 5? Sí, però que a mi em sorprèn una cosa, no és important. O sigui, jo crec que l'important... T'acabes d'anul·lar com a tertulià fins que et mori. Ja has vingut. Vull dir, que jo crec que aquí... Que és un moviment molt... O sigui, és fort el que diré ara, però és probable que sigui el més intel·ligent que ha fet Xavi. Com a entrenador. Vale. Perquè jo crec que després d'això va haver com una onada d'empatia. Cap a Xavi, tothom va dir, hòstia, és que em sap molt greu. És com quan has mort una persona. Sí, però tu pots anar al teu funeral i que la gent et digui, eres molt bona persona... Però això, fixa't... Això és collonut. Però fixa't que els esportistes ja tenen aquesta possibilitat en vida quan es retiren, sobretot si són exitosos, ja van al seu funeral, que és una cosa que la resta de mortals no podem fer. Sí, no sempre és... No sempre és agradable. Agradable ni és com tu volies. En canvi, aquí, jo crec que això, Xavi, crec que ho ha fet molt bé i crec que això farà que la història sigui molt amable amb Xavi.
O sigui, a mi em fa l'efecte que... O sigui, no ha perdut el crèdit que va guanyar com a jugador. I jo crec que Koeman, per exemple, acaba molt més desgastat que Xavi. Ja. Crec que sí que quan torni la gent l'aplaudirà molt i l'estima molt. Xavi tenia més galons que Koeman. Però eren dues llegendes, una més gran que l'altra. Sí. Però perquè tu tampoc vas viure... Ja. Vull dir, Koeman realment era importantíssim. Era important, era important. A tu, Manel, va sorprendre el que va passar dissabte? Jo no conec a Xavi, no crec que... Què és aquesta? Perquè ell no vol. Però, o sigui, el tema és que... Jo no crec que hi hagi un tema d'estratègia seva, que segurament a posteriori sí que hi penso una mica, però crec que el motor del que fa, el que el fa prendre aquesta decisió és que està fins la polla. Fins la polla. O sigui, està molt fart. De l'entorn. Està molt fart, i això té una mica a veure amb una tolerància molt prima d'ell amb les crítiques, des del meu punt de vista. Des del primer dia, molt i molt prima. Perquè realment, Xavi, nosaltres que som... 17 anys al primer equip del Barça, no et donen per tu saber quin pas hi dona? Sí, no, però és una personalitat, tio. El que té Xavi és que no és gens cínic. És un tio que no és cínic. Doncs jo pensava... crec que ho és un rato, tio. No, jo crec que no ho és. Jo crec que ho és un rato. No. Per què ho dius? No, responeu-me aquesta pregunta, Didac, especialment tu, eh? Sí. En què beneficia a l'equip el fet de que el teu entrenador et digui que plega el 30 de juny? Per mals resultats. En què collons beneficia? O sigui, clar, no és el mateix que ho faci Jürgen Klopp, que també ho ha fet. Jo no dubto que beneficiï, però m'agradaria saber, tu, com a jugador, en què creus, perquè ell diu, no, això els hi traurà pressió. És que jo no veig. O sigui, no veig el benefici per la plantilla, no el veig. O sigui, si un jugador sap que el seu entrenador fot el camp el 30 de juny... Passes d'ell. El més probable és que relativitzis una mica l'autoritat d'aquell tio. Això d'entrada. Això és així. I després, és que no veig el benefici de la plantilla per enlloc. Bueno, jo no sé realment què pretén, no? Però el que sí que està clar és que jo crec que no... No ho veu clar, no? Decideix que no vol continuar, que... Xavi ho fa per Xavi. Bueno, jo no sé si ho fa per Xavi. Jo per mi, com a culer, jo la imatge que tinc de Xavi seguirà sent la mateixa que tinc, que és de llegenda del Barça, com a jugador, amb un carinyo especial i... Hi ha una cosa que se m'ha comentat... Escolta'm una cosa, Andreu. Una pregunta. A qui li fas? En general. No us sorprèn que Xavi s'hagi volgut presentar com a amo del seu destí com a entrenador del Barça quan està en una situació que ni de conya s'hi hauria de poder presentar? És a dir... És una pregunta complicada. Fa uns dies el Jürgen Klopp va dir que plegava. Aquest és una persona totalment propietari del seu destí. Jürgen Klopp és un tio que és propietari del seu destí, ha fet una etapa espectacular al Liverpool. Ha guanyat les mateixes lligues que Xavi. Molt bé. En 9 anys. Però Champions no, eh? Una més. D'acord, però no... Sí, però una en 9 anys. No en 9 anys, eh? No, ni el Liverpool està en la crisi que està el Xavi, ni el Jürgen Klopp té una acceptació ara mateix al Liverpool que no la té Xavi. Llavors, el fet de que surti Xavi a dir no, plego el 30 de juny, d'entrada el que et fa pensar és que aquest tio pot decidir que plega el 30 de juny. Jo estava esperant... Perdona, perquè et foten un compromís, tu no diguis res. És una pregunta molt llarga. La situació de Xavi és per... La situació del Barça de Xavi ara és per Xavi fotre-la al carrer ara mateix. Ja, però has de pagar... Ara mateix. I has de pagar diners? Si el problema és el de diners, si el problema de diners, la situació en la que estem és... No límit, no. Home! És més enllà del límit. És evident que estem al límit. No. Xavi diu que plega, perquè... És la meva hipòtesi. Sí. Descartant totes les anteriors, no pot ser una cosa bona per la plantilla, no pot ser una cosa bona esportivament. No. Diu que plega per fotre-li la patata calenta a la porta i que s'apanyi. O als jugadors. Però, no ho sé, però, pel club no ho fa. Arribem a la conclusió que ens costa d'imaginar quin benefici té per la plantilla el fet de que Xavi anuncie aquesta mena de dimissió en diferit que ha anunciat. No és que ens costi, Manel, no té cap de benefici. Però i al revés, quin és el perjudici per la plantilla que Xavi digui? Però de què serveix que tu diguis que et pires del 30 de juny? No, però i quin és el problema? Per canviar alguna cosa. I quin és el problema? Canviar alguna cosa. Els jugadors? Ho pregunto perquè no ho sé. Vosaltres què preferiu? A veure un moment. T'acaba d'humiliar el Villarreal a casa teva. És que no som conscients. Veu veure el partit, no? Sí. O sigui, és una puta vergonya. Aquí lo que passa és que... És una puta vergonya que ve d'una altra puta vergonya, que ve de dos mesos de putes vergonyes. Sí. Quina autoritat moral té Xavi per dir me'n vaig el 30 de juny? Xavi, perquè Xavi, no se'n pot anar ara. Se n'ha d'anar i no se'n pot anar ara. I el més a prop que té de poder dir me'n vaig
És dir, me'n vaig però el 30 de juny. Clar. És així, com a mínim, ha passat alguna cosa. Fracassat, me'n vaig perquè literalment... estic perdent partits, me'n vaig perquè no jugo una merda. No me'n vaig perquè estic cansat i perquè no, la premsa m'apreta molt. O sigui, hi ha una diferència. Has fracassat amb totes les lletres de la paraula. Ha fracassat. Ell ho diu, que creus, no, no, ho diu. Jo sóc el culpable d'això. És una parella que no pot marxar de casa perquè s'estan separant, però no té un pis. I llavors s'ha d'estar uns 3 mesos de merda amb la parella i amb els fills. Ara que estem precaris. El Xavi, hi ha una cosa, és que hi ha una cosa que em van comentar l'altre dia, Didac, no sé si tu estaràs d'acord, i és que Xavi renunciarà als 8 milions que estava cobrant, perquè amb la renovació del setembre estava cobrant 8 milions. Xocuma no ho va fer. O sigui, va arribar a cobrar 4 milions, va fer la renovació al setembre, en cobrava 8, per tant, se li hauria de pagar l'any que li quedava, que era 2024-2025, però sí que és veritat que l'staff va per separat. De Ribos Hernández Hernández sí que cobrarà una factureta. Ràpidos Hernández. Ràpidos Hernández cobrarà una factureta. Que l'staff, amb la renovació a l'staff, són 4 quilos. Entre tot l'estat són 4 quilos? Són 4 quilos. La temporada que els hi queda? Clar, i si se'ls ha de pagar. I han de decidir ells si renuncien, que en principi no fa pinta. Com va repartit, això? Pues 3 pel germà. Que caurà un nou iPad? Pel germà. Són 4 quilos. Són 4 quilos. Quant ha costat la toia que hem fitxat? La toia ja. Quina és la toia? 31 milions d'euros. No, fixes, 30... Si la xocolata del lloro. Si és la xocolata del lloro. Si podem pagar 30 milions d'euros per una puta toia, no podem pagar 4 milions d'euros perquè marxin el Xavi i els seus familiars i amics. I siguin feliços. Pregunto jo. No ho sé. No, és que acabem de pagar 30 milions d'euros per una puta toia. Ja ho has dit, això. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Deixa temps. Didac. Està suant, eh? Tu ets molt... És que es vaig més calent que la pipa d'un Didac, que és el millor portador. No, clar, però tu creus que a Catalunya Ràdio no crides així. Estava igual, eh? Sí, crides. Espera't un moment, Didac. Ara tinc una pregunta que de cop m'ha vingut. Ets el millor portador del món? De futbol sala, sí. De futbol sala. De per segur, no, però... Ets el millor porter. Jo crec que estic entre els millors, el millor no ho sé. El millor? El millor no ho sé. Tu et sents el millor? Jo, a casa meva, sí. Quin diries que és el millor? Si no et poguessis dir tu, per tu, quin és el que t'agrada més? L'Svensson. Ah, és bona aquesta. Calla, burro. A mi m'agrada molt un porter que és brasiler, que es diu Guita, que juga ara a la Lliga Russa, i després el meu company de selecció. El Freixas. No, el company de selecció. El Miquel també, eh? No, Miquel, però també. El meu company de selecció que juga a l'Inter Movistar, Jesús Herrero, també em sembla. Jesús Herrero. Bueno, o sigui, entre els tres està una mica el millor del món, entre tu i ells dos. Jo penso que sí. Però t'han donat algun trofeu per dir que ets el millor? Ha estat nominat algunes vegades entre els 10 millors i ara ja ha vigent un premi que ve amb retroactiu perquè han estat un parell d'anys sense fer-ho i ara han dit, anem a donar els premis del 2022. I on estàs? Ah. Estàs nominat? Estic caure. Nominat. I quan el donen? I crec que pot caure. Estàs en la pomada? Ei, tu creus que ens podries dedicar una miqueta al premi? Com? Si el guanyo, com que realment el premi m'importa una merda... No t'importa una merda, no. Dida, que és molt important. Com que t'importa? No, perquè no. Una S, quan el recullis... Una S, bona. Una S de sotana. Una S, va. No. Sí? Home, sí. Una S guapa, per dir que és el millor... Joli. És així? És una S. Com es llegeix així? S. Mira, així. Tu entres i fas una S de sotana. Així, així. Joder, que guapo que seria. No, així és raro. Així. Així. Apunta-t'ho per... Si la dreta S, si guanyem el millor del món... Clar, jo crec que... Hòstia, això seria... El millor que ens hauria passat mai. No ens enteraríem. No. Jo sí. No, perquè jo us envio la foto. Clar, tu ens envies. Això ho faran en algun palau de congressos. El dia següent mirem l'esportiu. L'esportiu de Catalunya i surt. Per aquesta gala, on la faríem? Els més llegits. La gent entendria que va pel comando Azoc o alguna cosa o alguna merda. No, igual et prendrien per idiota. Diuen, ha tingut una paràlisi cerebral. No ho facis. Sí, que li hem donat el premi ara. Perquè la gent es pot pensar que... Ha pujat a l'escenari com el millor porter del món i ha baixat com el millor porter per a l'Inter. No, va, no ens en riem d'això. Susan va. Tu ets futbolero de Futbol 11? Ets futbolero? Sí, m'agrada. Qui t'agradaria de relleu de Xavi? Allò que et digui, hòstia, doncs Xavi ha marxat, m'agradaria aquest. Però jo crec que això ara... No toca. No és que no toqui, és que no en traurem res, perquè l'únic que estarem seran, què queden, 5 mesos per acabar la Lliga? 4. 5 mesos parlant de si fulanito, que si manganito. Estarem així, eh? I per experiència, perquè no ens ha passat això, que l'entrenador, abans d'acabar la temporada, diu que no continua. O li han dit que no continua. No ve bé. Però en lloc d'un nom, diem un perfil. Amb experiència, sense experiència, que conegui la casa, que no conegui la casa. Quin perfil ha de tenir el nou entrenador del Barça? La meva opinió és que algú molt important ara mateix és conèixer bé la matèria prima, és a dir, els nanos.
Vale. El jove és el que ve de baix, perquè la situació econòmica és la que és. Leonardo DiCaprio. I... Home, així, home. I evidentment que l'altre, de l'altre dia de Villarreal, per exemple, no, clar que no ens agrada, no? Però l'altre dia quan juguem contra l'Atlètic i perdem, 4-2. Jo no me'n vaig tan enfadat. No, com el 3-5. Perquè veig coses que m'agraden. Es competeixen. Què t'agrada? Doncs veig a la Minya Mal a tope, veig bueno, que té que jugar l'Hèctor Fort i surt i dona el callo i bueno, i a veure... Però tu no et sembla això d'equip una miqueta de mitja taula? Que surt aquest nano, que ho fa bé aquest nano... Andreu, els tres últims partits que hem jugat, Betis, Atlètic i Villarreal, sí, no t'ha semblat que és la nostra lliga? Ara mateix. Aquesta és molt gent... trist, això. Bueno, Andreu... Ja. Jo crec que un dels problemes que tenim una mica és que no acabem d'assimilar que hi ha etapes, hem tingut una etapa gloriosa que no l'ha viscut ningú més que nosaltres, els futbols. I ara toquen anys de, sí, de fang. Pot ser que a Xavi li fes molt de mal la lliga que va guanyar? Bueno, un dia va dir això, que era un problema. Sí. No en aquest sentit, sinó en el que... Estamos relajados porque hemos ganado la liga. Però no en aquest sentit, perquè Xavi és veritat que diu unes frases absurdíssimes, però vull dir que si tu el primer any arribes i guanyes la lliga, la penya pensa, hòstia, tenim equip per guanyar la lliga cada puto any. I ell va dir, si diu que estàs en construcció, me maten. Però és que està en construcció el Barça, tio. Ja, però l'altre dia, va sortir una estadística que sortia que des de que hi ha Xavi, l'equip que s'ha gastat més diners a la Lliga Espanyola és el Barça. Un equip en construcció? En mala construcció. És un equip amb aluminosi. Ah, però un equip en construcció no fitxa Lewandowski. Clar. No? Si tu estàs en construcció, no fitxes un tio de 33 anys. El Barça és l'equip que s'ha gastat més diners des de que hi ha Xavi a la banqueta. És que és bogíssim, això, eh? Sí, i hi ha una cosa estranya que nosaltres no hem entès en l'etapa del Barça de Xavi. Jo no ho he entès com a aficionat. Què havia d'esperar d'aquest equip? Primer, exacte, perquè el Barça de Xavi era molt irregular i em donava moltes il·lusions un o dos partits seguits, mai tres, i llavors, perquè no he entès el relat, jo encara no sé si és que estem... O sigui, el tema de les palanques eren per guanyar ja, però l'entrenador t'estava dient que estaves en construcció, exacte, i ens estàvem gastant diners, i el segon any ens en gastàvem 3.000... El següent estiu ens hem gastat menys diners que equips de segona divisió. 3,5. Joder, és que jo no entenc... El relat del club ha estat sempre... anem a guanyar. Anem a guanyar. Quan tu dius, hòstia, no ens hem pogut entendre la situació en la que estem, el discurs des del club no ha ajudat gens a entendre aquesta situació. Diria jo, eh? Diria jo, no ha ajudat gens. I el tipus de fitxatges que s'han fet, tampoc. És a dir, si bueno, per mi el paradigma és Lewandowski. És a dir, Lewandowski és un fitxatge per guanyar ja. Immediatament. Per guanyar ja. I es guanya la Lliga amb Lewandowski, sí, fotent bastants gols. Pichichi. Bastants gols. Si a la Lliga següent Xavi et segueix mantenint el discurs de que estem en construcció, és normal que tu com a aficionat diguis what the fuck, no? Perquè sí. Acabes de guanyar una Lliga havent fitxat el Lewandowski. Aleshores, hi ha alguna cosa aquí... O sigui, jo la sensació que tinc és que Xavi no ha dit la veritat en sa puta vida. Ja ni quan era jugador ni capità, però és un tio que té problemes, sí, per dir la veritat. La veritat, simplement. Per tant, creus que el problema ha sigut més de l'entrenador que de la direcció esportiva o els jugadors? No, pregunto. No, en general de tot, perquè tu quan analitzes... Perdona una cosa, la primera plantilla del Barça... Això i anem a futbol sala, qui ha creat aquest equip? Qui l'ha creat? Qui ha confeccionat no. aquesta plantilla? Xavi no. Bueno, hi ha una mica de Xavi, una mica de Deco, no, una mica de la Porta i allò Mateu, és una no? puta casa de putes. Home! Disculpa'm. No, però és que és veritat, tio. Per què li demanes? És veritat. El Didac li ha demanat disculpes. Greu, perquè aquest home treballa al Barça i a veure si el fotéssim en un compromís. Per tant, no, això ho dius tu, Joel Díaz, com a persona... No? Acabem de fitxar el Víctor Roque per 30 quilos. Sí, estàs obsessionat amb aquest tio. No, però espera't un moment. És que prèviament havíem fitxat el Rafinha. El Rafinha, que tenia com a representant el Deco. El Deco acabat sent director tècnic del Barça. Esportiu. Director tècnic del Barça. Deco era un tio de l'òrbitre Méndez. Sí. Méndez, l'equip, el segon, l'entrenador del filial del Barça, del segon equip del Barça, sí, és en Márquez, que és un tio representat per Méndez. I els dos Joaos són Méndez. Joao Félix és representat per Méndez. Sí. Joao Cancelo és de Méndez. O sigui, no cal ser un puto geni per entendre qui collons està manegant ara mateix la política esportiva al primer equip del Barça. És Méndez? És Méndez. És Méndez. Ens hem venut a Méndez. Però, perdona, és que no sóc idiota, crec, eh? És Méndez. I creus, o sigui, que això... que està manant... No, és Xavi, és Méndez. I creus que això és per uns interessos de dalt?
No en tinc ni idea, perquè una altra cosa que passa és que quan el Barça, des de fa molts anys, quan la gent marxa, no diu per què marxa, no diu la veritat de per què marxa. Vale. Marxa el Reverter, marxa el Romeu, el marxa el Mateu Alemany, marxa Guardiola, Jordi Cruyff, Guardiola, marxa Guardiola, marxa Do Cristo, i ningú diu per què collons marxa. Doncs no, pues algun dia ho direm. Algun dia ho direm. Escolta, parlem de futbol un sala. Segon, va. Un segon, va. Un segon. És que li has preguntat una cosa i t'has posat 16. Ja, bueno, clar, però m'has tret els teus minuts. No. Però ja estic jo, eh? Sí. Sí, ara parlarem de si estàs. Vols marxar a casa? Va, que parlarem de futbol sala. Que és vale, que... molt ràpidament. El fet de la dimissió en diferit de Xavi és molt estrany. No sé sí. si pensa en ell o pensa en el club, no sé què. A mi hi ha una cosa que m'interessa i que em va bé, sí. que és que ara parlarem dels jugadors, perquè era evident que el Barça tenia un problema d'entrenador, que, sí. no els convencia, que tàcticament no li passant per sobre, que l'equip se li queia, ja li va passar l'any passat, sobretot quan es lesiona Pedri, no sé, no sé quantos. Vale, podem començar a parlar també ara ja, només, els mesos que queden, de Jules Koundé, que jo crec que ara. Fuma molts porros. Jules Koundé és una persona que fuma porreta, moltíssims eh? Porros. Sí. Frenkie de Jones. Ha rigut. Didac Plana ha rigut. No, però sí. ara perquè li ha fet... Ara ha pensat en una cosa. Ha pensat en altres coses. Lewandowski. Lewandowski. Rafinha. Rafinha. La penya que cobra diners, la penya que ha costat diners i els veterans. Alerta Christensen, la temporada. Alerta Christensen també se'n podria Valde, començar a parlar. Araujo també d'un lloc. Araujo també se'n podria començar i a parlar. I parlar de... Mira, una última cosa que parlem. Iñaki Peña, tu creus que ho faries millor, entrenador? De porter, que Iñaki Peña? Clar que no. Ah, pensava que deies clar no, que sí. Home, no, home, no. Ni jo ho faria millor que ell al camp, ni ell ho faria millor que jo al... A la pista. Ah, no, però és mira, molt diferent, eh? Però tu qui creus que seria... de la plantilla del Barça, del primer equip de Futbol 11, el millor jugador de futbol sala? Mm. Molt bona pregunta. Sí. Si no hi... Jo tinc una resposta, per quan me la facis a mi. Quina és, Manel? Jo crec que Joao Fèlix. Mira! Ah, és molt bona. Per què? Perquè te la trepitja molt. És molt tècnic, controla la pilota, la porta enganxadeta. Carreres curtes, així, però explosives. I Rafinha? I Rafinha, que és que no té un contra 1. Rafinha no té un contra 1, clar. A Rafinha li falten metres, a futbol sala. Però té molt bon xut, Rafinha. I a futbol 11 també li falten. I igual li sobren, a futbol 11. Sí, li sobren metres. Pedri, no veieu Pedri? Sí, Pedri. I alerta Gavi, també, perquè és molt físic, no? I el futbol sala és més físic que el futbol 11. Gavi seria un bon defensor. Veus? Sí, ho he vist, eh? Seria veus, un bon perro de pressa. Ara que li puc dir una cosa. Esteve, el programa. S'està tornant més físic al futbol sala? Tu tens aquesta sensació? Jo crec que tot l'esport s'està tornant més físic. Si veus els tenistes, si veus els futbolistes... Mira que bona. Al final la preparació ha evolucionat. Els jugadors avui dia estan superpreparats i es preparen específicament per allò que han de fer, pel seu esport. I això fa que el component físic sigui determinant. Pa, més atlètic. Aquesta, Joel, aquesta, futbol sala. No, però és una subpregunta del lloc. Tu coincideixes amb l'opinió d'alguna gent en què el fet ja que hagi evolucionat molt el físic al futbol sala ha anat en detriment de cada vegada menys qualitat, poder veure menys accions tècniques o menys accions espectaculars de regats i tal, perquè cada vegada es defensa més fort? Jo crec que si et defensa un tio més fort, més ràpid, amb més capacitat de reacció i tal, és més difícil regatejar. A part, si estàs dedicant hores a treballar tot això, de ser més ràpid, més fort, estàs perdent hores de treballar altres coses com la tècnica i... Didac, és veritat? Això és una cosa que m'ha arribat a mi, eh? Que el teu ritual abans de jugar als partits és veure Red Bull? Jo em foto un Red Bull, sí, abans del... En sèrio? Sí. És la cocaïna dels covards. O sigui, tu abans dels partits, més o menys quants minuts abans et fots un Red Bull? Pues arribo... Si imagina't, juguem a les 7. A les 7 de la tarda. A les 1 hora i mitja abans hem d'estar allà. Val. Jo arribo 2 hores abans perquè per si pillo tràfic. Per si pillo tràfic. Però què és això? Bueno, regalo mitja horeta. Una de les mitja horeta, vale. I un cafetó i un Red Bull. Pues cafetó això. I Red Bull. No et cagues a sobre? Cafetó, Red Bull, ratlleta de Spitz. No, a vegades, postpartit, tinc... Home, tio, perquè gas, una bomba. És gàstrica. I per què et fots això del Red Bull? Bueno, perquè per manies meves... Quan vas començar a fotre el Red Bull? Molts anys. Però molts anys, què vol dir? 15 anys. És que els porters estan bojos. Sí, estan bojos. Només me'l prenc el dia del partit. Només el dia del partit. I és un... O sigui, te'l portes de casa o te'l tenen... 250. 250 ML. I... ML? 250 mil·lilitres. Ah, mil·lilitres, no? Ah, pensava que era una droga, això. No, home, hi he pensat. Però, te'l portes tu o te'l tenen ja... No, jo m'agrada portar-me'l, així si em falla no depèn de ningú, jo me'l porto jo. No t'agrada dependre de ningú, eh? Et fots un Red Bull, eh? Un Red Bull. Abans... Hi ha una cosa que es diu Peroca, ho sabeu, això? Sí. I això també li fot una hòstia forta, no? És són 3 Red Bulls, no? Sí, més que el cafè. Saps què és el Peroca? Es fot unes càpsules de cafeïna, això. Que això potser equivale a... Ara m'ho invento, però és alguna barbaritat. Són potser 70 cafès. En sèrio?
I jo això un cop ho vaig provar i no em va anar gens bé, perquè estava... Taquicàrdia. Sí, ansiós. Abans de jugar un partit? Sí, hi ha gent que li mola anar així per anar a tope. Per anar a tope. I això, això no és doping, eh? No, això és free doping. Això és free doping. Free doping, eh? M'agrada molt aquest concepte. Free doping. Free doping. També tens la mania, m'han comentat, de jugar mastegant xiclet, com un això bon quillo. Qui t'ho comenta, això? Bueno, jo tinc, jo tinc gent a dintre del club. Jo menjo xiclet, és algo que no s'ha de fer, tot i que aquí no cal dir-ho, perquè no ens escolten nens. Te'l pots empassar. No. Te'l pots empassar i és algo que tots els metges de tots els equips i la selecció no els agrada. Els metges no cal fer-los. Aquells Jordan es menjava uns xiclets que no te'ls agrada. Però jo menjo xiclet. Tu menges xiclet? Sí. Boca oberta quan mastegues? Fas alguna bombolleta? No, mastego. Mastego fort. Ets un tio molt nerviós, tu? El matxaco. Vale. I te l'has empassat mai durant el partit? Algun cop ha passat que... O d'un crit o d'un xut... Sí. T'han passat el xiclet, anat cap a dins, sí. Hòstia, tio. Hòstia puta. Llavors, i te'l vas canviant o sempre és el mateix? O sigui, no, és el mateix. No, vull dir, cada partit el canvies. El mateix des que va debutar. No, home, no. En 18 anys, porta un... Home, ja entenc que... Durant el partit no me'l canvio, a no ser que passi això, de que em salti o tal... Que te l'empasses, i després què fas? El doctor porta els xiclets. El doctor és el dels xiclets, eh? Sí. Doctor Carles Minyarro porta els xiclets aquí a la butxaca. Els xiclets? I quin és el teu xiclet preferit? El trident de menta. Trident de menta, sí, eh? Els llargs, aquells allargats. Dos? Ah, d'aquells... No, un. Aquells que són així... Allargats. Plans i llargs. Sí, és que és un tio... Te'ls compres o te'ls... Me'ls porta el doc. El doc. Doc, li diu el doc. O sigui, el Red Bull se'l porta... Tenemos que regresar al futuro, doc. Aquest programa té moltíssima audiència. Jo crec que ara la gent de Trident... Igual jo crec un palet que sí. De jo crec que un palet de Tridents per Can Barça. No, perquè Can Barça ho agrairà, eh? Perquè pagar un xiclet... Bueno, fa pinta que els paga el doctor. Es paga el doqui, sí. Es paga el doqui, eh? Sí. Molt bé, el doqui. Tu vas coincidir amb el Paco Seda, no? Vaig coincidir quan era juvenil, encara. Abans de marxar al Barça. Quan jo era juvenil, començava, feia de tercer porter. Pot ser que Paco Seda no n'és brut? És que jo havia anat a vegades a veure el Palau, Laurana. De què, de pentinat? Era el porter titular, diguéssim, sí, més llunyà abans d'ell. És un històric. És el barrufet del futbol sala. Portava les proteccions, es portava brutes, tio. Sí? A vegades anava com... del propi parquet... Ja, però canvia-la, no? Queden... No, però tu vas net, tu se't veu net. Sí, tu jo soc molt net. Tu quan surts al camp, ja se't veu un tio organitzat, que deus tenir els potets del lavabo tots organitzats. Soc maniàtic, soc maniàtic. Estic suavitzant. Però el Sedano aquest no donava aquesta sensació. Tot la contrària. I li deien Paco Marrano. Segurament li deien Paco Marrano. Noi, vale. Vam coincidir abans que jo comencés la meva travessia. Ets més bo tu que Paco Sedano? No. Home, ara sí. Ell és un porter totalment diferent. És un porter gros, de perxa, de posicionament. De perxa. Aquell ocupava tota la porteria. Escolta'm una cosa, Didac. Et fa vergonya jugar contra equips que es diuen Quesos Hidalgo Manzanares o Noia Portus Apostoli? Bueno, és el que hi ha. És el que hi ha. És el que hi ha, eh? És el que hi ha, són noms... Quesos Hidalgo Manzanares. Són noms peculiars, però segurament aquest tio dels quesos... Sí, Hidalgo Manzanares. És el que sosté allò econòmicament i... És un mecenes. I benvinguts siguin els dels formatges i els que posin calés aquí. És un filat. I el Pozo? Encara que vinguin de la droga, com ha passat alguna cosa. No, home, què dius? No, perdona, això ha passat. Quan ha passat això? Això ha passat. Quan? Hi ha un equip a Galícia, no diré el nom, però jo tinc la teoria... El Cocaïna Ferrol. Ara que estem parlant de futbol sala, he portat un regal que què dius? Un regal? Us pot anar bé, és per tots, vale? Cocaïna. Ai, mare, que ha portat cocaïna. Ha portat cocaïna. Veig que aquí apoiem els cotxes. Sí. Ai, oh! Jo porto unes... Colseres! Oh! Que n'hem portat per tots. Oh! En sèrio? Me fa una il·lusió. A més, són personalitzades. Què diu? La sota. Oh! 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 Vaig veure que et vas vestir de ciclista. Sí, es va vestir de ciclista. Bueno, es va vestir de ciclista amb els ulls tancats, eh? Però perdona'm, tant dida que em fa quina marca és aquesta, per dir-ho? És la marca que em patrocina. Quina és? Tremendes palles, en farem això. Un moment. No, Magí, què has dit ara? Què has dit, Magí? Mira. No, res, que farem molt d'exercici, Magí. No, un moment. La marca... Comentem la marca, perquè... La marca és U81 Keepers. U81 Keepers. Una empresa portuguesa. Portuguesa.
que és la millor del mercat ara mateix, amb proteccions. No fa mal, eh? Estàs trinques de l'empresa aquesta? Jo trinco. Pues, tio, mira, que diu la sotana, però que està brodat, en fil, eh? Això no és broma, gràcies, això no és cap broma. Això no és cap broma. Ei, no, no, mira, mira, mira. Això són eines de treball. Una cosa, però... Això hi ha molts porters que ho voldrien. Dóna'm la... Candidat, moltíssimes gràcies. Hòstia. Els nanos sempre em pregunten per l'Insta, hòstia, quines portes, tal... Hòstia. Bueno, jo el redirigeixo a la web, no? Lo chavale, no? Lo chavale. Tu tens community manager que treballa per tu o ets tu el... No, no, jo les meves xarxes són... Les xarxes són... Ja es nota. Joel, per què no li fas entrega del nostre regal? Bueno, Didac, nosaltres volíem fer entrega del llibre més venut de no ficció d'aquest Sant Jordi passat. Sí, és per tu, eh? Després del de Salim Martín. Després de Salim Martín. Molt bé. Bueno... Esteu facturant ja, eh? A mi no m'ha facturat. I tu també, bandido. Ha renovat. Diuen que ha renovat. És veritat que ha renovat. Ha renovat? Estamos en ello. Estamos en ello. Quedo tranquil. Perquè si no es renovessis amb el Barça, a quin equip aniries? Que te faria il·lusió, pues... de dir, mira, aquest m'agrada. Bueno, no ho sé. Nois, escolteu el programa, també. Ah, hi ha dos equips... Tens mala pregunta. A Benfica i Sporting són dos equips forts a Portugal. T'agraden. Que sí, que em podrien quadrar. Vale. I després aquí a Espanya, pues, a Múrcia, Fica que és Sporting... el Pozo. Hòstia, sí. Això sí que és estar al Pozo, eh, a Múrcia. I... Vull dir, és terrible. Tot i que em pilla una mica més. M'agradaria això, perquè pots dir, estoy en el Pozo. Estoy en el Pozo, estoy en el Pozo. Ara que ens coneixes una mica, en el Magí, el Joel, la Manel i a mi, quin tipus de jugador de futbol sala creus que som? O sigui, si poguessis definir més o menys, eh? Allò de dir, mira, doncs el Magí deu jugar així... Tots hem jugat amb el Santiament. Tots hem jugat amb el Santiament, sí, que és l'equip de futbol sala del Joel. Jo no diria... Llavors... Ho vaig explicar moltes vegades. Didac, quin tipus de jugador és el Magí, quin tipus sóc jo, quin tipus el Manel i quin tipus el Joel? Pues, com t'ho imagines? Jo el Magí el faig de porter. Mira! Sí, senyor. No, ah, perquè estic boig. No, perquè no sé, no, et veig tosquete. I llavors dic, el foten de porter. Perquè soc dolent, perquè soc dolent. El foten de porter. El Joel... El Joel. Alerta el Joel, ara. Que es pot enfadar. El Joel es pot enfadar, eh? El Joel és el... No, no m'enfadaré. És el típic... És el típic molt voluntariós, no? Potser. Molt... Tot cor. Tot cor. És exactament així. Però ella es creu que és boníssim. Sí, ella es creu que és molt bo. No, és veritat. Foties moltes bronques. És el típic jugador que a futbol sala diem... Te'l canvio per dos corners a favor. Ara sí que m'ha sabut una mica de greu, però seguiré fent veure que no. És un esclau, és un esclau de futbol sala. No, i ara un pivot que, bueno, vaig tenir un any molt bo. Feies de pivot? Eh? Home, ets alt. Sempre pivot, sempre de pivot. Sí. No he fet una altra. És una persona que feia bronques als seus companys, que és el pitjor que es pot ser. Molt poc constructiu. El típic Brassas. Molt tòxic. Joel Brassas. M'agrada definir-me com un entrenador dentro del campo. Aviam. Brassouskas, el grec, no? Sí. No sap qui és. No sap qui és. Clar que sí, Brassouskas. El Manel, quin tipus de jugador podríem arribar? Pues el Manel, un pivot, tio, corpulent, fort... Sí. A lo millor li ve la pilota i no l'agafa, però... Vaig intentar convertir en un pivot. És que jo no sé les posicions de futbol sala. Però tu no en tenies res. Tampoc, pivot què és? Jo era davanter. Pivot, sí, però tu et prenies la posició de pivot com si li fos una de davanter de futbol. I llavors ell... No volia defensar. No defensava. I escopia. Quan la perdia, escopia. Sí. Jo jugo a futbol 7 i sóc molt bo. Ets bo, ets bo. Ja ho sé. I per acabar... Però puc fer una pregunta abans? No. Series el crac. Gràcies. El guapet, el cabell, el de la puntada. És molt tècnica. Té turmell. Té turmell. Croqueta. Actitud no, però turmell. El turmell és el que més tinc del meu cos. Digue'm, és normal que se t'adormin els braços quan... Et deuen anar petites, poder. Com un formiguer. El Joel s'hi ha posat bé. No, jo estic aquí. Aquí em pots posar aquí el que vulguis. I això m'ho ficaré a casa, eh? Està robust. Ja, robust. Ja sé per on vaja. No, això et pot servir, per exemple, quan fregues el... Estàs fregant el terra. Quan fa que no fregues el terra? Sí, sí, a vegades... Quan fa que no fregues? A veure, això... Poses a terra i... Ep, que tenim... Això és l'estuig, vale? Ep, que hi ha estuig. Ah, molt bé. També amb la sotana, tal. Comences sospitar. Aquí No sé què feu amb genolleres. No ens cal. Jo treballo amb genolleres, però jo no sé què... Jo puc sortir de festa el pròxim dia, aquest cap de setmana, amb això? No, és que anirem tots. I no entra. I que no entro? Anirem tots. Qui diu... Oh, és que... Ah! Que això també ho puc... És per mi. Cadascú té el seu estoig. La casa és gran. Però que diu la sotana, eh?
Knee pads, elbow pads. Hòstia, tio. Knee pads, elbow pads. Hòstia, que és el millor regal que ens han fet mai. El millor no, però el més friqui sí. Sí. El més friqui sí. És correcte. Moltes gràcies. És algo diferent. Està molt bé perquè ens pot regalar això, que és la... Però no ens pot regalar samarretes del Barça perquè no en tenen. No, no és veritat, això. No en tenen. Però quantes en teniu durant l'any? Quantes en teniu? Entre 20 i 25. Entre 20 i 25. It's now or never. Doncs ja és més que el femení, eh? Llavors has de triar molt bé. I si en vull més, me'n tinc anar a la botiga, com tothom. Has de triar molt bé. Del futbol també hi van. No, vull dir, perquè els del femení tenen molt poques, per exemple. Vull dir que però les 20 o 25 les rasquen, eh? També, sí. No, no, m'ha arribat, arribat que no, eh? No, perquè això, mira, cada competició porta un parche diferent aquí. Sí. Copa del Rei i tal, no sé sí. Què. I aquesta és un cop has acabat. A mi ja se m'ha comentat que menys, eh? Sí, qui t'ho ha dit, Andreu? A part, jo tinc Estaves desitjant que t'ho preguntes. No, has insistit sis vegades. Bueno, sí. Has insistit sí. Sis vegades. A mi se m'ha comentat Manel, un femení. No. Has insistit fins que algú t'ho ha dit. Que hi ha. La gent de casa, ara m'és igual la gent de casa. Estic amb el Manel. Ara no, és que estic amb el Manel. El Didac igual no saps de què parlem. El Didac m'és igual. Ja no sé. És fort que una secció... L'Andreu ha sortit a la premsa del cor. Que és una secció. En els rotatius i els tabloides. Però això és bo, eh? És bo, eh? Això és bo. Això és que esteu en el foco, eh? No, no estem, no, està ell. Escolta'm, és fort que una secció que diria que és, juntament amb el futbol, l'única que és... que dona beneficis, que té més ingressos que despeses, tingui menys samarretes... Però com ho saps, això? Que el futbol... Però això és una surt als resultats. Ah, sí. Una amiga. A mi m'envien. Jo no m'ho crec que no els hi donin 20-25 samarretes. Per exemple, el futbol sala és deficitari. Sí. Vale, doncs és estrany que tinguin més samarretes. Ja està, només comentava això. Hi havia una injustícia flagrant que has volgut corregir. Hi ha una injustícia flagrant que he volgut corregir. Última pregunta, i ja anem a la secció que hem fet a sis mans, eh? El teu ídol era Víctor Valdés. Sí. Potser, també m'ha arribat això, eh? No, és cert. M'ha arribat moltes coses, eh? És cert, jo... Però tu què tens de Víctor Valdés? Perquè tu ets un tio tranquil, no? Bueno, però... Ha dit que es fot 12 cafès i 13 Red Bulls. Que... Un cafè i un Red Bull. Un cafè i un Red Bull. A mi de Valdés el que em va agradar més és una mica tot el procés, no? Que va sortir des de baix, que segurament al principi estava molt qüestionat... El Hero Journey, no? El tio es va fer fort allà i... I li passava I com no, a tu, que no li agradava jugar, no li agradava jugar de porter? Sí, tinc entès que sí, que va haver-hi una època que volia estar plegar, no? Sí. Bueno, jo crec que va fer aquesta personalitat tan característica fort, i bueno, tot i que a mi el Ter Stegen m'agrada molt. Per tu és millor Víctor Valdés? Ter Stegen és millor porter perquè és més complet. Ah? Jo em quedo amb Valdés, eh? Però sí, Valdés va guanyar molt. No, primer no t'ho està preguntant a tu, yeah. I segon ell... Ah, no, perdona, que no... Jo sempre dic que fins que Ter Stegen no guanyi una Champions més, per mi no és el millor porter de la història del Barça, és Valdés. És Valdés, eh? Vale, t'ha donat la raó al final. Estem Valdés. Tu, Joel, per tu, Ter Stegen o Valdés? Valdés. Per tu, Magí? M'agrada molt el que... O sigui, per mi Ter Stegen és millor porter, però... El millor porter de la història del Barça és Valdés. Sí, Valdés. Doncs pues tanquem a la tertúlia aquí, Valdés. Anem a la secció de cines. M'han quedat moltes coses de compartir. Sí, és raro, eh? Oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Que em mola molt, tio, la veu aquella que fas de... Jordi Dimas. Jordi Dimas. No, però avui no ho faré. Sí, fes-li les preguntes amb Jordi Dimas. Doncs t'explico... No, a veure, espera't un moment. Avui hem decidit fer la tertúlia llarga per després... per poder tocar temes teus i a la vegada el tema del... Què és això? I llavors... M'ho has donat? Joel, va! Llavors hem decidit fer una secció a sis mans. O sigui, dos del Manel, dos meves i dos del Magí. És una secció que està basada en una secció que ja existia, que fèiem el Magí, el Manel i jo, que és ell, el Manel i jo, que es deia el foc i les brases, no? Que era com dient, uau, quina de les dues preguntes serà més complicada, no? Llavors, ara que s'hi ha sumat el Magí, la secció es diu el foc, les brases i un subnormal, que és el Magí. Llavors, som tres persones que... Pensaves a dir que el subnormal era jo. Espera. Ara veurem. Espera't. I llavors, és res, t'anirem fent preguntes intercaladament. Venga, vale? Començarà el Magí. No, si perquè el subnormal va l'últim. No, però que el guió estàs tu, aquí. Comença, no, Magí. Però perquè he començat jo a escriure abans. Magí, vale. Començo la jo. La meva és la més rara. Qui ho ha escrit, això? Qui ho ha escrit? Cadascú la seva pregunta. Didac. Sí. Jo fa molts anys que ja t'he comentat allà fora... Si pot ser la pregunta fora, més curta que la resposta, eh? Vaig fundar un equip de futbol sala, el Santiament Futbol Club, i el vaig mantenir viu durant més de 10 anys fent de president, de director tècnic, d'utiller i fins i tot de psicòleg.
No he militat mai a cap associació ni merda política, Didac, però he destinat moltíssimes hores i esforços a mantenir viu aquesta puta merda d'equip que mai va guanyar res. La meva pregunta és, i és molt important, aviam. Didac, els professionals del futbol sala valoreu la feina que fem els amateurs per mantenir viva la flama del futbol sala? Ens veieu des de la vostra torre de marfil Santa Coloma? A veure, jo crec que una cosa és el futbol sala i una altra cosa són les patxangues que juguen. No, ui, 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 no! T'ha respost de seguida. Patxangues o tornejos o lligues d'aquestes de l'empresa i tal, sí. Això no és futbol sala. Ah, no! Això és jugar pilota en un camp, potser de futbol sala, potser no ni les mires. Mira, Planes, cuidado. No, t'ha donat la resposta que no volies, però era la bona. Però l'ha donat rapidíssima. Però sí, la que necessites. Sí. Didac, es podria dir que tu ets el que se'n diu un underdog, perquè tu et vas formar a les categories inferiors del Barça, però et vas haver d'anar a buscar les garrofes a fora, en equips com el Gestesa, Guadalajara, wow. El Sala 10, Zaragoza, ¿qué? El Catges, Santa Coloma, Catges, Indústries Santa Coloma, García. O el Jaén Paraíso Interior, que són tres paraules que només el futbol sala ha aconseguit ajuntar. Jaén Paraíso Interior. Després de ser un autèntic rodamont del futbol sala espanyol, Patri, en aquest cas, tornes al Barça, triomfes i et converteixes en el que tots hem quedat, que és el millor porter de futbol sala del món. I de la història. Creus que tu valores i gaudeixes més d'aquest èxit pel fet que te l'has hagut de currar molt i que t'ha arribat ja amb gairebé 30 anys, com és un camp... A mi també em va passar. Totalment. Jo he estat 8 anys cedit, cosa que és molt poca gent. Molt poca. Una barbaritat, realment. Pedazo de Loan, no? I jo crec que el fet de que estigui aquí i porti 6 anys aquí, i segurament, si tot va com té que anar, seguiré uns quants anys més. Sí. Hi ha renovació. Crec que és un èxit tant per part del club com per part meva d'haver esperat el moment idoni. Jo, per part meva, d'haver-me anat formant i d'haver anat creixent. I d'haver tingut paciència. I paciència i esperar el moment. I tot i que és un cas atípic, jo és una cosa que n'estic molt orgullós. Per tant, ho valora. I nosaltres també. Magí García. Vale, la pregunta és normal. Un dels grans rivals del Barça... Magí, tens els braços vermells, ja, Sí. És que, Magí, si ara mateix tinguessis un infart, no ho sabries. No ho sabríem. T'estàs quedant sense circulació. Treu-t'ho, això, home. No t'ho treguis, no t'ho treguis. No m'ho trec, que m'ho han regalat. És que sembla un bogavante. El cangrejo de la sirenita, Sebastián. El Sebastián. Va, per favor. Va, Magí. Va fer una pregunta subnormal. Sí, sí, sí. No, la pregunta important, va. Un dels grans rivals del Barça està l'Inter Movistar. Sí. Sí, senyor. El club és presidit per José María García, aquí també anomenen Butanito. El Butanito. La pregunta és obligada a Didac. Tu no creus que Butanito seria també un bon sobrenom pel líder dels terroristes de les Rambles, que li va explotar la bombona a Butano? I va morir, va sortir volant ell sol? Seria un bon sobrenom, el Butanito, no? Mira, el Butanito és normal. Seria una subpregunta, tio, perquè... Subpregunta. Quin és el sobrenom de company o rival que tu més gràcia t'ha fet? Ah. El sobrenom? Sí. Sí. Vaja, molt diminutiu, no? Tu tens sobrenom? Tu tens sobrenom? Adolfito, Pepito. No, Pepito. No. Tu no tens? No. No. Algú em diu Didi, però no. Didi. Però poc. El català? No, tampoc. Hi ha molt de... Si el Barça et diuen el català, no, però, tio. No, però ha jugat... És molt pitjor del que pensava. Però que ha jugat a fora de Catalunya. No m'ho han dit mai, això. No m'ho han dit mai. Va, la veritat és que no. M'han respectat molt amb aquest... El Chino, el Tato, el Pipo, el Popo, el Toto. Hi ha de tot. Com a tots els... Fito, Fato. Sí, bueno, hi ha de tot. Hi havia un jugador que li deien el Lonches. El Lonches? Hòstia. Per formatge, evidentment. Fins aquí puc llegir. El Lonches. Joel. El Lonches. Era... Qui era? Era Javi Rodríguez? No, home, no. Vale. No el coneixeu ni el coneixereu. Didac. El Lonches. Didac, no tinc les dades a la mà. Però diria que un 39,3% dels camps de futbol sala que hi havia a Barcelona fa 15 anys actualment són pistes de pàdel. Jo abans jugava a futbol sala i ara jugo a pàdel. Creus que el pàdel ha substituït el futbol sala com l'esport preferit dels gordos amb bona o molt bona psicomotricitat? Que bé, Joel. A mi el pàdel m'agrada molt, que consti, I a mi també. Però tu no pots jugar, Quan vulgueu, juguem. No, però tu no pots jugar, Vale, Didac Plana, em fa la sensació que vas una mica taja. No, és veritat? No.
Crec que sí. Didac, vale. Moment, tens el responsable de premsa just a darrere. No, però Didac, vale. tu no pots jugar a pàdel? Jo no hi jugo, però a l'estiu, quan estic de vacances, si vull fer un pàdel, tinc permís per fer un pàdel. Tens permís per... Jo el que pregunto és, els gordos amb psicomotricitat, gordos dinàmics, que dic jo, tota la vida havien jugat a futbol sala. Ara, de cop i volta, s'estan passant al pàdel i estem perdent pistes. Jo crec que les pistes que s'estan liquidant són de tennis, no de futbol. Mira, de futbol sala. Ves a la Mailand. Ves a la Mailand. A la Mailand vaig guanyar una Super Bowl, jo. De què? M'ha arribat el tema. Has guanyat una Super Bowl? Amb qui? En sèrio? Amb qui? Amb un equip de xavals que jugava. És molt important guanyar una Super Bowl, tio. Era un torneig guapo. Hi havia pasta, eh? Sí? Més que el Barça, potser. No, home, això no, però... Però quasi. Però en dos dies potser guanyàvem 600 o 700 euros cada un, eh? Cada un? Sí. Amb el Maccabi de Levante. Amb juvenils, eh? A la Super Bowl hi ha molt nivell, eh? Sí, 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 ja ho he vist. Sí, és com si diguéssim la Champions dels amateurs. No sé si es fa encara, però en aquella època... És cabeza de ratón, és cabeza de ratón. Tenia gent de tot Espanya. És cabeza de ratón. Cabeza de ratón. Didac, m'he fixat que tens unes mans que, en cas de no haver triomfat al món del futbol sala, et permetrien esclafar síndries sense gaire esforç, si és que això és una professió en algun lloc del món, que no ho sé. Donant per fet que ets una persona pacífica i que mai faries servir aquestes mans enormes per fer mal a ningú, posem-nos en el terreny de la ficció. A quina persona mataries de totes les persones del món si poguessis matar algú i no rebre cap tipus de condemna? Si val, ressuscitar algú i tornar-lo a matar. És que ho tinc molt clar. Ah, sí, eh? Hitler. A Cersei Lannister. Oh! Mira. Vaya friki. Hòstia puta. Bueno, cadascú... Vaya friki. Ets un friki de Juego de Tronos. Molt heavy, molt heavy. Hòstia, però molt fort, també. M'agrada molt. Hòstia, mare meva, quants anys tens? Treu a dir... 33 cap a 33. Tu has dit 28, Joel. Didac Plana. La pregunta és subnormal. Però tu ets conscient que Cersei Lannister no existeix? Sí. No, clar que sóc conscient. Vale. Però si mai somiu m'esclafar el cap d'algú, és el cap d'aquest. Però per això ha dit una persona que no existeix. Imagina't... És la dona, és la noia rossa, no? La reina. Aquestes l'esclafaries, eh? Machista. No ho has vist, en sèrio? No, machista no es diu. No ho has vist? No ho he vist. Magí. Molt malament. Com a porter de futsal, t'has convertit en una estrella en camps on hi ha patrocinadors com Talleres Arrieza, sí, Tractores Hidalgo, Charcuteria Viuda de González de Hijos o el que és encara pitjor, Ayuntamiento de Cartagena. Sí, senyor. La pregunta és obligada, Didac. Com ja... Has gravat les cunyes, tu, de quan posen els anuncis de... Sí, sóc jo. De pavellons i tal, tens Charcuteria Viuda de González de Hijos. Esta setmana el jamón a 2x1. Quina és la pregunta, Magí? La pregunta, ja la deus veure venir. Deixant de banda els porters, per què tots els jugadors de futbol sala fan pinta de saber on està enterrat el cadàver de Marta del Castillo? No, home! No, Magí! És una definició... És exactíssima. Perfecta. És boníssima. Rollo que si l'apretes, si l'apretes... És boníssima. Se li escapa a algú. Tots són el cuco. Tots són cuco, xuxo, cuqui... El caco... No cal que respongui. Jo faig preguntes perquè no respongui. L'Enric està fent una cara de voler penjar aquesta capsuleta i si ens despistem... No, estem fora. Estem fora. Tenim Marta... La pregunta és molt bona, la veritat. És molt bona. I no ho sé. La veritat és que tots acabem allà mateix. Tots acabem allà mateix. A la presó. Adolfito i Sergio Lozano. No, va. Perquè si tu els veus junts... Ojo amb Adolfito, que és com un germà. I després... Ep! No. Vale. Tu saps la història de Brito i Picatoste? Sí. Jo sóc fan de Crims, també. No visualitzes Adolfito i Sergio Lozano. Sí. Sergio Lozano seria Brito i Adolfito seria Picatoste. Vale, fem última ronda. Didac, amb el Barça has guanyat, que jo sàpiga, i si la Wikipedia no m'ha fallat, dues Champions, sí, dues lligues... No, quatre lligues. Quatre lligues. El doble. Quatre copes d'Espanya, dues supercopes i dues copes del rei. Sí, més o menys pots anar la cosa. Ahí, sí. En canvi, amb la selecció... espanyola. Corregeix-me si m'equivoco, però has guanyat poca cosa. Crec que hi ha un bronze por ahí. Quants títols has guanyat? Amb la selecció, zero. Un bronze. Espera. No, home, però no. Bueno, sí. Per favor. Ha de jugar al Mundial. Bueno, la gent hauria de saber que els que estan cridant consignes anti-espanyoles són els amics de... Ho he estat mirant, Didac, i sembla que la Rojigualda ha deixat de dominar amb mà de ferro i botes joma les competicions internacionals i ara són Argentina i Portugal les que fan millor les coses. La meva pregunta és, quin lloc en el rànquing internacional, aprox,
creus que podria ocupar eventualment, virtualment, sempre imaginativament, una selecció catalana de futsal actualment, ara mateix? M'interessa. Pues està guai la pregunta, perquè sí, hi ha molts jugadors catalans bons, jugant a primera i internacionals també. I evidentment que és parlar, perquè després en un mundial depèn de moltes altres coses, però per plantilla jo crec que Catalunya podria estar tranquil·lament entre els 6 primers del món. Creus que som la zona geogràfica del món amb millor ràtio, diguéssim, cracs de futbol sala, persones? És a dir, com el ciclisme amb Eslovènia. Exacte. No, però Portugal són 11 milions i també són boníssims. Clar. Però Portugal trinca molt de brasileño, raro, eh? Següent pregunta. Magí, va. I marxem a casa. Primer jo, no? Sí, Manel i Magí. Didac, si no m'equivoco, tu estàs emparentat amb en Fel Feixedes, abans ho has dit. És el cosí de la... Tu no, ets el cosí, és el marit d'una cosina meva. En Fel Feixedes és un bon amic del programa i un dels tres integrants del mític Teatre de Garrigues. Sí, si us recordeu, hi havia el guapo, el que feia molt riure, i l'altre. En aquest cas estem parlant de l'altre. Segons tinc entès, en Fel havia jugat a futbol sala amb el teu pare, a Arbúcies. Parlem un moment de la teva relació amb el teu pare. T'ha dit mai t'estimo, el teu pare? Ojo, pregunta... Hòstia. Directe a la línia de flotació. Jo crec que no. Vale. Crec que no. Us assembleu? Amb algunes coses sí, i físicament diria que no. Vale. Ell és el típic pare que dona la mà molt forta i sap clavar claus i penjar quadres i tots inútil en aquestes totalment coses. Totalment d'acord, no cal que acabis. Perfecte. Així. Doncs sí. Ja ho entès. Com tu, Manel. Feu-vos una abraçada. Una abraçada, com tu, Manel. Bueno, però és el que passa amb aquestes generacions, no? És el que passa amb aquestes generacions. El meu pare no sap penjar un quadro. No, el teu pare és en aquest sentit... Bueno, és un avançat a l'època. És un modern. Clar, és un modern, perquè no sap penjar. Tu li has dit t'estimo a ton pare, per això? Ah, amigo. Aquesta és la teva càmera, si li dius. Ah, amigo. Si li vols dir... No, sí, sí que li he dit. Sí que, sí? Li... Sí que li he dit, sí. Eh? I ell ja et va dir gràcies. Gràcies. Ja va dir gràcies. No recordo què em va dir, però en alguna ocasió li he dit. A tu et va passar, no, que una nòvia et va dir t'estimo i li vas dir gràcies? No, era una nòvia. Bueno, qui era? Una persona. Una persona. Qui era? No, però qui era? És que no me'n recordo, Andreu. No, però què era en aquell moment? Un rotllo, vols dir? Un no passa res. És una confusió, no saps què dir, per no, perquè no pots dir t'estimo perquè no és veritat. Tu no l'estimaves. I llavors què dius? Pues gràcies. A un amic meu li va dir t'estimo a la seva novieta d'aquell moment i ella li va dir ja ho sé. Uf! Que és encara més dur. Hòstia, ja ho sé. Ja ho sé. Va, acabem amb la pregunta del Magí. La pregunta és subnormal. Els porters de futbol sala, com saps, vestiu de curt, a diferència dels porters d'handbol que porten aquests pantalons de pijama o xandall de persona amb molta depressió, amb una depressió crònica, que fuma a Paleo. La pregunta és obligada. Ja la veus venir, segurament. Segur. Tu creus que alguna vegada li van dir a la porta que el portaven a l'Isla Fantasia i quan va arribar i veure els tobogans es va sentir molt decebut perquè es pensava que el portaven a l'illa de Jeffrey Epstein? No, no cal respondre. És una pregunta que podem deixar a l'aire. No, però... Tu has anat a la Fantasia? La premissa... Ahir a Fantasia, sí, a la trilla que comenta, no sé de què em parla. No sé de què em parla. Hi havia conferències, A la Isla Fantasia. Ma, i a Fantasia cau relativament a prop de casa. On és? A Vilassau, a Cabrera, em sembla. És més maco Vilassau que Arenys de Mar? A veure, per favor. Jo quan hi he estat he pensat, vale, la Fantasia és escapar. La Fantasia... Has estat tu, a la Fantasia? És allò sí que era... No, a la Fantasia. Tu has anat a una festa matiner d'aquelles d'Illa Fantasia, no? Com ho saps? Perquè tens tota la cara. Vas anar a una festa matiner d'Illa Fantasia. Sense mànigues, samarreta sense mànigues. Lo més quillo... O sigui, Illa Fantasia... És el MotoGP. El quillo sóc jo, no? El del futbol sala és el quillo. No, tu ets... Ara acabes de treure una mica de quillo. Jo no he anat mai. Sí, home. No he anat mai. A la festa matiner, no. He anat al parc aquàtic. Al parc aquàtic. Sí. T'agrada molt tirar-te pel kamikaze tiburón. El Tomahawk. Vinga, va, home, El Tomahawk. Tu, Manel, el més quillo que has fet potser és portar moto. Perquè tu portes d'una manera molt quilla, eh? De la manera que la porto, sí. És veritat. Sí, portes molt agressiu. Tu, Manel, portes... Peu avall, un avall... I també t'has fet... Sí, sí. M'agrada sí. Ràpid. Els que van així... Em vaig fer un tall a la cella. Et vas fer un tall a la cella? Això és molt quillo, també. Home, per favor, et vas fer trenes Ivers. No, però això no és quillo. Això no és quillo. Això és de persona desubicada. Això és seu matat. No has entès res. Això és seu matat. Tu, no és quillo fer-te trenes Ivers, on? Joel, no m'ho sembla. El més quillo que has fet tu és anar amb matiner d'aquests? El més quillo que he fet jo crec que és participar en un atracament.
Has atracat, tu. Ha dit participar en un atracament. No potser ben bé. Potser no l'ha atracat, eh? Què estaves a darrere? Què estaves a darrere? Bueno, estava allà intentant no desentornar-hi. Quina poca personalitat. Acompassant, no? Sí. Tu imagina el més quillo que has fet, què és? És que jo, encara moltes que no coses. Ho sé, he fet moltíssimes coses. Que, però el més quillo. Portar una moto amb manguitos taronges... La Suzuki Katana. Robar Suzuki Katana. Insígnies de cotxes... Les Mercedes. Sí. Tens les... Posar tens monedes a la vida del tren perquè quedés plana. Ah, oh, sí? Tens els braços tan vermells, Magí. Sí. Oh, jo, jo robava el dels de els cotxe. Taps de els taps de cotxe d'alumini. És una, sí, la cosa més quilla que he fet jo a Girona. Bueno. Els taps d'alumini del sí. Dipòsit? Què vols dir? No, dels cotxes, de les cotxes, dels, de les rodes. Dels cotxes. Que són d'alumini, fèiem sí. Col·lecció. Ah, el que tapa la vàlvula? Sí, sí. No es desinfla la roda. No es desinfla, no. No, però n'hi havia de daurats, n'hi havia de plata. Eren guais, hi havia blaus, tal, llavors fèiem com una mena de... Ah, no, ja sé el més quilla que has fet. Vaig anar al camp de l'Espanyol una vegada. No! Jo també, però veure un partit de la selecció catalana. Ja, ja, ja. Ah, tu el més quillo que has fet és jugar a futbol sala? He fet també alguna... Sí, ja fa pinta. Alguna trastada. O és veure Red Bull, poder. Què és més quillo? Ah, Red Bull seria Monster, no? Potser. Sí, Monster és més. Sí, clar, Red Bull és d'aristòcrata. És el Moet Chandon. És el Moet Chandon. No, però els anuncis de Red Bull són com imaginatius. Ells no busquen el quillo. Hi ha molts esportistes que estan patrocinats per Red Bull a saco. Manric, ara marxem, però el Joel se li ha acudit una cosa. No, com es deia el pivot brasileño amb pinta de taxista que teníem? L'animal, Paco Serrano. Com es deia? Ferrao. No, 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 no. Recordo... No, aquell tio que marcava molts gols... Que... Wilde. A Wilde! Què? Què se n'ha fet de Wilde? Què se fet de Wilde? Està jugant encara. Encara porta... juga a Itàlia. És que aquest tio pot jugar fins als 90 anys. Potser porta un Cabify. A Itàlia pots tio... atracar fins a que tens 50 anys, quasi. Mig calvo. Aniràs? No? Quan marxis de Barça, tens pensat on aniràs? Amb un turmell. Espero que no tingui que marxar enlloc. M'agradaria acabar aquí. Hauràs de marxar, hauràs de marxar. On aniràs? No ho sé, on te'n paguin més. Ah, sí, m'agrada. Acabem amb aquest... Doncs mira, el nano del hockey ja estem, que va Enric, venir... Ja estem, Enric, ja estem. El Pau Bargalló. El Pau Bargalló que va venir va tenir una oferta del Benfica. Crec té una que oferta. Va ser. Té una oferta del Benfica que superava molt la fitxa que li pagava el Barça. Un milió d'euros, 3 anys. I el tio s'ha quedat. Jo també. De moment. Tu també? Sí. T'ha passat això? Sí, exactament. Hola, hola, hola! Puta Club Barcelona! Res més català que aplaudir algú que deixa de guanyar diners per quedar-se a Catalunya. Clar que sí. Ens veiem, Didac. Moltíssimes gràcies per venir. Espero que us hagis passat molt bé. Gràcies sí, per les colzeres aquestes. Ens veiem a dilluns que ve. Visca el Barça i visca Catalunya lliure. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No estan il·lusions, això ho dic, no. És veritat, aquest tema, segur, no que no sigui una, sí. Que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.